així per a celebrar la presentació de la pel·lícula Inés de Limiani, que tantes il·lusions i desil·lusions m'han aportat. Com tots sabem, una pel·lícula va molts diners de fer. Per tant, els beneficis que s'obtinguen per mig de les entrades i la venda de les cintes, en primer lloc, aniran destinats a l'amortització de la mateixa. I la resta dels beneficis, que no sabem quins seran, aniran destinats al patrimoni del nostre poble, o sigui, a tots. Antes de fer l'esperada presentació, anem a donar l'agraïment a les entitats que han col·laborat en la pel·lícula, que per una part és l'Ajuntament, que ha col·laborat en 50.000 pessetes i la Caixa d'Ahorros, que ha aportat 25.000 pessetes. Per la realització d'esta pel·lícula hem estat treballant un equip de 16 persones de diverses índoles i sempre, com ja vos hem dit antes, desinteressadament. També voldríem agrair a Pep Villaplana per la col·laboració i confiança en posar els seus equips tècnics a la nostra disposició, sempre sense saber quin fi podria tindre aquest difícil i costós projecte. També agrair de tot cor a totes les persones que directa o indirectament han col·laborat en aquesta, esperem, meravellosa pel·lícula. I com no, la important col·laboració de les monges agustines descalces per haver-nos deixat rodar dins del convent i deixar tots els tràngits. A continuació voldríem la presència de José Villaplana, que ha sigut un col·laborador tècnic, i la de Rosario Gomat, que a més de ser una gran entusiasta i organitzadora, destaca la pel·lícula com a una gran actriu. Queridos amigos, señoras, señores, en este instante solemne de mi vida, cuyo grato recuerdo no se borrará jamás de mi memoria, busco en el lenguaje de los hombres una frase que lo manifieste y no la encuentro. Esa frase no existe, porque nuestra emoción es inmensa y el lenguaje limitado, ya que las grandes alegrías, como los grandes dolores, nunca se pueden expresar con la palabra. Por eso, ya que nuestra emoción es tan inmensa y tanto para poder decirles, me limitaré solamente a decir dos palabras, en nombre propio y en el de mis compañeros. Hoy, por fin, somos muy felices. El camino ha sido muy largo, mucho. Ha habido momentos de desánimo, de angustia, a lo mejor de desavenencias, como no, como todo humano. Pero nunca estos marineros de agua dulce que se lanzaron hace un año, precisamente ahora, a la mar, nunca han arriado bandera. Siempre han seguido adelante, pese a que queden jirones en el camino. Es igual. Pero la meta era una meta no material, ya lo saben ustedes, pero por fin se ha llegado ahora. Demos gracias a Dios de la Beata. Me preguntarán ustedes con qué fin está hecha esta película. Yo les diré que, recordando que en este pueblo han pasado personas muy ilustres como Tosca, el doctor Benavent y otros, que tuvieron la gran idea de trasladar a un papel burdo hechos tan heroicos como el de nuestra paisana, y desde entonces no ha habido un hogar del pueblo, pese a que entonces un jornal valía una peseta y el libro valía un duro, en todos los hogares del pueblo estaba la vida de la Beata Inés. Hoy, en la era del progreso, ¿cómo no tener una cinta de estas tenues maravillosas al alcance de la mano de todos, o sea, de la vista? Como un regalo de boda, como lo que sea, como un recuerdo para tenerla patente siempre dentro de nuestros hogares. Abrámosle las puertas también a esta cinta y guardemos, en compañía del libro de la Beata, esta cinta
que nos recordará todos aquellos hechos de hace 300 años que nos ayudarán a vivir, ya que es nuestro ejemplo, nuestra vida. Por último, si alguien les dice, la cosa está muy mal, el mundo está muy... Yo lo digo también, las drogas, la delincuencia, tanto se me da a mí, yo también les doy la razón. Pero quiero decirles hoy, que no me oyen ahora mis compañeros porque no me oyen, quiero decirles que Benigani, igual que entonces, tiene unos valores escondidos que nos cruzamos con ellos en el camino y decimos, ¿este quién será? Nadie. Están ahí. Hay jóvenes que tienen solera, porque lo han demostrado. Es decir, ustedes no lo pueden saber, porque para saberlo tenían que haber seguido día a día, paso a paso, lo que se ha pasado en este rodaje. Puesto que tenemos estos valores, hay que ponerlos a flor de piel, hay que explotarlos. Ahí los tienen ustedes. Sobre todo les pido para ellos, que han sido héroes para mí, que los he vivido día a día, porque ya digo, hace un año me eligieron como presidenta del grupo. Yo cogí el título de presidencia y lo guardé en el rincón más hondo que tengo en mi casa. Y he sido un soldado raso, un marinero de agua dulce en compañía de ellos. Lo pueden decir y es verdad. Hemos trabajado todos juntos. No ha habido vencedores ni vencidos, listos ni torpes. Todos hemos trabajado hasta el último momento, hasta hoy, hasta arreglar las sillas de este local con ese cariño, desde que se elaboró el guión, que costó mucho también, y está, como ustedes verán, todo fidedigno, sacado de los textos del libro de la Beata. Bueno, pues dicho todo esto, solamente quiero un acto de justicia para este grupo que, como les digo, no pueden ustedes saber dónde ha llegado. Un aplauso muy grande para ellos. Ya ha dicho algo antes Juan Antonio y Nuria muy bien de las personas que han colaborado con nosotros, pero para que no se escape nadie, quiero hacer una pequeña recopilación de la gente que nos ha ayudado, que nos han ayudado a vivir. Y sepan ustedes que la película la han hecho entre todos los del pueblo. Nosotros hemos sido como la azada, como el instrumento. Voy a enumerarles a ustedes, creo que, y no querría que se me olvidase nadie, si me olvida, perdón. Ante todo, el hogar primero que nos acogió. Quiero un aplauso muy fuerte para el que nos cogió en su casa, que es el bar del Oasis. Nos encontramos en casa, día a día. Con ese frío del invierno siempre tuvimos una estufa y el mejor rincón. En verano, en el calor, el sitio más fresco. No podemos pagárselos, pero de corazón lo agradecemos. Seguidamente, las cámaras Vilaplana, con su ayudante Jimeno, que han hecho maravillas, puesto que esto es muy difícil de hacer. Esto es para Hollywood, pero nosotros hemos hecho una aventura. Ellos no han escatimado minuto ni hora, jornadas larguísimas y muy difíciles de hacer, que si se hubiesen de pagar a un técnico, no habría dinero para pagarlo, por lo menos nosotros no. Para ellos también quiero su agradecimiento. Ahí están las monjitas, que no nos oyen ahora también, para que no se coloreen. Han colaborado maravillosamente, increíblemente, con su oración, con su consejo, abriéndonos las puertas, cosiéndonos los hábitos, abriendo las puertas, claro, precisamente, primero recabando de la autoridad competente del arzobispado un permiso especial que sin él no hubiera sido posible. Para ellas también no tenemos paga. El excelentísimo ayuntamiento, que se caracteriza con su apertura de miras, con su progreso, que nos abrieron las puertas, su palabra cariñosa y su colaboración económica también. Agradecidísimos. La caja de ahorros. Ahí está la caja de ahorros de Benigani, con su director, que nos dio su palabra, su alegría, su ánimo y también su colaboración económica. Y el grupo Arrap y Tallaetes, tan simpático.
nos dieron su ayuda personal, su ayuda también de palabra, todo lo que hemos necesitado de ellos, como ropería y sobre todo su compañerismo. Muchísimas gracias también. A mis compañeros del grupo El Campanar, también nuestro agradecimiento, porque ellos siempre están a punto en lo que se les ha necesitado y lo han hecho magníficamente también. A los que han colaborado con trajes, utensilios, ropas, los que han colaborado actuando, aunque haya sido pequeñísimo, la más pequeña colaboración ha sido muy grande, porque sin ella no hubiera sido posible. Para todos estos también un fuerte aplauso. Y por último, no quiero silenciarlo y sería injusta. En el Evangelio reza el óbolo de la viuda, que ustedes conocen ya. Pues yo creo que en todas épocas hay una viuda y hay un óbolo que sobresale sobre todos los grandes capitales de Hollywood. Aquí también ha habido una viuda, pensionista ya, retirada, anciana, muy amable, muy simpática, que un buen día nos encontró por la calle, a mí precisamente, y me dijo: toma, 500 pesetas de mis ahorros para ayudar a la película. Y si necesitáis más, aquí estoy yo. Para ella, que se lo merece más que nadie, un fuerte aplauso. Pues gracias a todo esto que parecía un sueño, hoy es una realidad. Y hablando de sueños, me viene a la mente y recuerdo a mi maestro en arte, don Guzmán Coquerella, que en el año 1944, cuando se restauró el sepulcro de la Beata, se hizo una velada que muchos de ustedes, porque hace mucho tiempo, aunque no lo parezca, la vieron. Se hizo un gran festival y él compuso una bellísima poesía a la Beata que me enseñó y recité en ese festival. Pues voy, como es bastante larga, recitaré solo para ustedes, porque es a base de sueños y es a nuestra Beata, recitaré para ustedes las últimas frases del poema, que es muy largo. Sí. Innúmera gente perseguía tus huellas sagradas. Son miles de votos que tus glorias cantan. Unos ríen contentos y alegres, otros lanzan canciones divinas, tan dulces y claras que las flores entreabren sus pétalos y el riachuelo musita plegarias. Yo te vi, Beata Inés, cuán feliz te sentías y cómo gozabas. Quise entonces hacerte una ofrenda de aquellas bellezas que allí nos brindaban y escogí los claveles más lindos de aquella comarca, clavelitos de esencia divina, de pura fragancia, claveles de nieve, claveles de grana, claveles de oro, claveles de plata. Y un ramo formé de flor tan galana, y al entregarte el ramo te di los más puros afectos del alma. Seguía mi sueño, soñaba, que unos sueños muy dulces se tienen cuando duermen tranquilas las almas. Es de día. La nueva mañana esparcía sus rayos blanquísimos de luz y esperanza. Unas aves parleras e inquietas junto a mi ventana, modulando sus trinos más bellos con lenguas de plata, me han privado de aquel rato sueño, y mientras dudaba si eran luz o armonías terrenas las de mi ventana, una voz me convida a que eleve a ti mi plegaria. Me fui a la iglesia. Los del sueño, devotos, rezaban. Tú, entre flores y luces e incienso, qué hermosa que estabas. Muchas voces, amores, cantaban. Y cuando las voces ya cesaron, parecióme oír tu palabra. Y el cielo donde yo estoy gozando alcanzarán también vuestras almas. Venid a mi altar, que vuestra abogada siempre yo seré y vuestra esperanza. Salí con el pecho lleno de confianza. Por eso, Beata Inés, hoy te doy cumplidas gracias, ya que has hecho realidades los sueños tan dulces, celestiales, que han soñado nuestras almas.
Bueno, després de Rosario, jo poc tinc que dir. No, jo només vull demanar-los una miqueta de comprensió pels fallos que puguen haver, igual d'interpretació que de gravació, perquè han de pensar que professional no n'hi ha ningú, tots han posat el que han pogut i, escolta, més no puguem demanar. I res, agrair altra vegada al meu germà Jimeno, que m'han ajudat molt, i en fi, jo només els tinc que dir que igual que creguem que per vostès també té que ser, per nosaltres ha sigut, quan veig la pel·lícula, nosaltres ho han dit moltes vegades, i sobretot així una senyora que ho repetia moltes vegades, és un miracle de la beata. Esperant que siga del vostre agrado, vos deixem en Inés de Benigànim. Amaneix un nou dia del gelat febrer de la villa de Benigànim. En el número 10 del carrer de Sant Miquel, casa habitada per Lluís i Vicenta, se celebra un gran aconteciment. És Vicenta que 2 anys després de ser casat ha donat a llum a 2 criatures, Josefa i Agustí. Quasi fa calor. És que en este mes que estem, igual hi ha dies que fa calor, que fa fred. Pues sí. De totes formes, jo... No, mira, a buscar el ratllet del sol, que és el que a mi em va. Ja acabes la tasca o com? Pues em queda mitja dotzena d'espardenya. A veure si a l'hora de dinar la tinc que acabar. Mira, jo com va alçat prontet, total en queda no res. De 5 poquet acabat. Bon dia, xicones. Bon dia! On vas tan matí? De Benigànim. Bo! Vale. Que bon dia mos fa avui, eh? Sí que això estàvem comentant ara. Què? Com teniu la tasca? Bé? Bé, prou adelantar. Ai! I tu? Pues mira,
A nit em vaig fer una miqueta i se matim al matinet. Així és que la tinc prou avançada, saps? Vaig a picar-ne una poqueta primer que res. Ai, sí. Pues va. Què? Què conten per ell? Això volia dir-te. Què m'han dit? Ha tingut algú, Vicenta? No que vingui que tinc que sonar. De veres? Xiqueta, xiqueta. Sí que m'alegre. Xica, com va sonar? De sonar? Vale, no m'havies dit res? Ai, pues quan estàvem així, no he vingut a comentaris, pues no t'ho va dir. Però ara que ho ha dit Maria, pues... Calla, De sonar. aquests benits estaran. I ella quan s'encontra? Diuen que bé, un poc de beguda, però bé. Bon dia. Bon dia! Chica Maria, cántamos algo vos si mos condimos la faena. Vinga, pues anem allà. Es churros con son tan churros. Es churros con son tan churros. Al cresol diuen candil. A la finestra ventana. A la finestra ventana. Y al Joliver perejil. Arraconamela, tíramela al racó. Si és casaeta bona, si és padrina millor. Mireu, per allà ve Lluïsa. Mira que bé, però li preguntarem com està l'assumpte. Lluís, què m'ha dit Carmen? Enhorabona. Dos xiques molt bonitos. Això és si mateixem encara d'estar esperant. Sí? I ella quan s'encontra? Bé, que ara sí deu estar prou bé. Encara que ha patit prou, però... Sí, Què desvanits estarem? molt desvanit estem. Caram, dos xiquets. I què és, xiquet i xiquetà? Vaja. Bueno, pues ja s'estan anirem a veure'ls, eh? Com vulgueu, allà a casa està. Enhorabona. Enhorabona. Adéu, adéu. Ai, Maria Puríssima. Sin pecado concebida. Xiques, passeu avant. Ai, que també que fa espigoler. Veritat és? Sí que és de veres, fa olor a recient nascut. Com te encontres, Vicenta? Bé, gràcies a Déu. Chica, qué bonicos que son. Ai, que bonicos. Ai, que bonicos són. Mira com se semblen. Xica, que bonic. Hauràs patit molt, eh? No, pues he patit no. Però la comare m'ha dit que estireu unes dies perquè estic molt fluixa. I m'ha dit que a poc aniré recuperant. Pues ja ho saps. I tu també, Lluís. Si necessiteu alguna cosa, no teniu més que dir-ho, eh? Moltes gràcies. I si xiqueta fam. Qué bonicos son. ¿A qué sí? Como bonicos, eh? Parece que le tiren a la boda. Con demonio que te Sí. Bueno, con lo que vos han dit, eh? No parlem més, no us maregem més, no n'anem. Si necessiteu alguna cosa, ja ho sabeu. Ale, Enhorabona, eh? enhorabona. Adéu. Adéu. A plegar a mitjan vesprà, Lluís ja ho té tot a punt per a batejar-los.
La partida de naixement diu lo siguient. El dia 9 de febrer de 1625 són batejats, segons els rituals de la Santa Mare Iglesia, els dos fills de Lluís Albinyana i Vicenta Gomar per al vicari de la parròquia de Benigànim, don Vicent Mora. Foren batejats en els noms de Josefa Teresa i Agustí i van ser els seus compares Esteve Pastor i Teodora Tudela, tots nascuts i habitants d'esta villa. Cinc anys després, els bons dies de l'estiu acompanyen a jugar els xiquets en el carrer. Josefa, vine. Vaig, mare. Què mana? Mira, ton pare acaba de vindre ara de l'horta i ha portat estes penques. Ves a casa a la tia Roseta i li dius que m'ha dit ma mare que prengues estes penques, que estan acabades de collir. Ala. On va, reina? A la tia Roseta. Ta mare està en casa? Sí. Hola, adiós, bonica. Vicenta, com tens el dinar? El foc el tinc, Amparito. Passa un moment, que vull parlar amb tu. Tens pressa? No, no n'hi tinc. Ara he vist la teva filla i m'ha dit que se n'anava a la tia Roseta. Sí. Mira, estic molt preocupat per ella. Totes les nits, quan es gita, es posa a resar. Però a nit, seria mitjanit, van sentir un ruïdo. I el meu marit va dir, vés a veure a Josefa. Vaig anar i estava resant. Però el més curiós és que els peuets no li tocaven en terra. Es tenien en l'aire. Xica, i això com és? Em vaig quedar feta de pedra. M'aixien hasta les llàgrimes. Vicenta, doncs això és una gran cosa. Tindries que dir-li-ho al senyor rector. I si no s'ho creu? Jo què sé, jo què sé. El 24 d'abril de 1633, Josefa es confirmà per el bisbe de Petra, Monsenyor don Vicent Claveria. A l'eixir, els pares de Josefa la posen baix la direcció espiritual del retor del poble. Josefa, ja estàs confirmada, enhorabona. Espere que seguisques igual de bona xica. I vostès també estaran contents. Sí, senyor. La meua Josefa és molt bona xiqueta. I no és per dir-ho. Però si no canvia, va per molt bon camí. Ara esperem de vostè que me la guiï espiritualment, perquè la meva xiqueta ho presta. És inclinadeta a la iglesia. No em serà molt costós, perquè com vostè diu i jo veig, ella ja va per bon camí. Ave Maria Puríssima! Senyor Vicent, que són les 4! Han passat 5 anys.
Lluís Albiñana, pare de Josefa, després d'una ràpida enfermetat, ha mort. Degut a la falta de recursos econòmics, se veuen obligats a viure baix la tutela de son tio Bartolomé Tudela, llaurador acaudalat, afincat al carrer Montcà número 16 d'aquesta villa. Aixina, pues, Vicenta i les seues filles Josefa i Maria es van acollir baix l'empara de son tio. Ave María Purísima. Sin pecado concebida. Passen, passen pa que dins. Diga al senyor Bartolomé que Vicenta i les filles està ací. Ale, passen, passen pa que dins i ja l'ho diré en seguida. Ala, deixeu els voltors. Senyor Bartolomé, Vicenta i les filles estan ací. Vaig en seguida. Hola, bon dia, Vicenta. Com esteu, boniques? Molt bé, gràcies a Déu. Però, dona, no els vaig dir que no portares res, que ja enviaria jo a Ricardo para que te ho duguera. Encara queden alguns bultos allí. La roba és lo que mos sabria mal deixar-la. Vicenta, per favor. No puc, Bartolomé, no puc. Ha sigut tan de repent. Lluïsa, Lluïsa. Vaig en seguida. Emporta totes les xiquetes i acomoda-les en els seus quartos. Sí, senyor. Ala, anem, reines. Anem amb mi. Passeu, passeu des del quarto. Vine, Vicenta. Assenta't. Es veia tan sa, tan robust. Mira, ja sé que ha sigut un col molt fort, però Déu ho ha volgut aixina, per lo tant, t'has de fer la idea i resignar-te. Tu no saps lo que és. Ara del migdia encara em pareix que senca la seua veu quan venia de l'horta. A on estan les meues reines? Tot això em pareix molt bé. Ara, tens que pensar que Lluís ja no està i tens que criar a les dues filles. És per l'únic que estic ací, per elles. Per mi no valdria la pena. Què dius? Una dona jove com tu? El que tens que fer és animar-te i procurar que les teues filles no es vegin d'eixa manera, que no els faràs ningú bé. Gràcies, Bartolomé. No sé com t'ho pagaré. Per això no es preocupes, ja està tot pagat. Ai, senyor. Passa, passa. Mira el que el porta. Que bo, raïm. Vols un granet? Que bo que està. Que sí.
Per cert, vas a la pela de l'Axa esta nit? A tu què el pareix, home? Espera que t'assentes al meu costat. I a mi que misca la d'Axo Rojo. Entonces, hasta la nit. Ale, ale. La vida de Josefa en casa de son tío transcurria prou a faenar. Ella és quasi una dona i com a tal s'ocuparà de tota classe de faenes. Les seues virtuts de sobra conegudes feren que més d'un jove es fijara en ella. Què fas per ací, Batiste? A parlar amb tu venia. Vols que t'ajude? No, jo puc. Què vols? No res, dona, no res. Ja t'he dit que venia a parlar amb tu. Va, digues el que tingues que dir, que tinc pressa. Tu ja saps a lo que vinc. La resposta és la de sempre. Josefa, no sigui d'aixina. Que no. Deixa'm, que tinc faena. En tant que el vull, per lo menos m'escoltares. Gela't el cap, Batiste, que jo no soc per a tu. Ja sé que sí. Josefa, no te'n vagis molt lluny, que el sopar ja està a punt. M'ajudes a preparar la taula? Bé, espera que deixi els ous. Ai! Què has fet? M'ha caigut. Cascampà! A on tens el cap? Si el veu ton tio el mata. Ha sigut sense voler, me s'ha esbarat. Plega-ho, plega-ho. Li ho diràs a mon tio? No passa res, dona. Plega-ho i anem a sopar. Per cert, esta nit vas a la pela de la Daxa? A mi no m'agraden ara aquestes coses. Caram, acabaràs monjo. Josefa, deixa això que anem a parlar tu i jo. Com has quedat en Batiste? Tio, jo no vull que ningú home. No digues bobaes. Raro és que una xica com tu no tinga els ulls posats en algun xic. I jo què tinc que fer si no me n'agrada ningú? Espavila't, dona, espavila't, que no tens 8 anys. Mira, Batiste és un bon xic i ve de bona família. Al tio li agradaria per a tu. Que no, tio, jo no vull casar-me. Aplega la nit. La gent se reuneix pelant Daxa. Estan tots molt contents.
es passen la bota de vi manat per l'amo, contenchistes, en fi, els jornalers passen una velà molt agradable. Ale, xiquets, apanyeu-se, que avui és tasca i n'hi ha poco. Luisa, Diga, señores. agarra la llanterna i abaixa baix a la bodega. Ompli la bota de vi i trau roses i cacaus, el que tinguis. Vaig en seguida. Ya, a ver si nos animen y cantamos una cancioneta. Ale, va la cançó. Ale, cacaus! Mengeu cacaus! Ala, mengeu! Arre vostè també! Era un amor muy gracioso, era un amor de chaval. La pareja llegó, se enrollaba final, él cortaba camino. Acabaré de ser a tonta y bailaba, ay, para ver el amor, entre copes y ay, mamá, alay, guardé, la parar de Benigan y la torreta del Marqués, la cuneta de San Diego, el de San Francisco, la Solana, la Comuna y la Sur de Chapé, el Cañí de Trafalgar y el Barranquilla. Apanyeu-se, que avui és tasca i n'hi ha poco. I abaixa baix a la Mireu! La Daxa Roja! I això què diu? A quina xica més haré jo ara? A veure... Quina és la xica més guapa? Quina xica més haré? A la mort, mira! Mireu un altre! Són joves, no sé què fer. I joves i tendres. A veure... Fàcil triar. Pues mira, per triar només té triar el mot. Per com està el tio, que millor que ell. El tio. Etiquetes que s'acaba. A mi no m'estoy ganando, no hay. Un ratillo más acaba. Gracias a una
alegres d'este dia. Ajuda'm a viure en la teua presència. Sara. Bon dia, Josefa. Bon dia, Josefa. Bon dia, tio. Mira, ja tenim feina per avui. Ara mateix m'han portat uns arbrers per a plantar-los a l'hort. Vol que en planti jo un? Sí. Vine i tindràs un tarongeret per a plantar-lo. Santificado sea tu nombre. Chico,
meu! Deshonrats! Sinvergüences! Li ho tinc que dir a mon tio! Ale! Corre! Corre! Que susto! Li tinc que dir que vos tire al carrer. Us han vist? Anem a contemplar ara un dels fets més importants. Bartolomé Tudela va realitzar un acte que haguera pogut portar doloroses conseqüències, i tot per un motiu verdaderament insignificant. Un gos va entrar en aquella casa i es va emportar un tros de cebo, que Bartolomé gastava per la confecció d'un ungüent que li servia com a medicina. Ho va atribuir a un descuit de la seva neboda i, sense més, es va posar tan desesperat que va agarrar una escopeta que tenia carregada en 2 bales i va disparar contra Josefa. Josefa, Josefa! Vaig. Què vol, tio? A on has deixat l'engüent? No ho sé, ara ho veuré. Calamitat! Josefa! Senyor, acudiu! Què ha fet jo? Per l'amor de Déu! Ricardo! Tu diràs, Josefa, què és el que el va passar? Estaven jo en l'hort de casa mon tio, llavant la roba dels xiquets. Em va aparèixer Jesús Nazareno. Josefa, ¿quieres ser mi esposa? Sí, senyor. Jo vos vull per home meu i no vull que ningú altre home de la terra. Quieta, el que estàs contant-me és molt grandiós. De moment t'aconselle que eixes poc de casa i quan vagis pel carrer o quan vingues a l'església, vagis sempre menjant un tros de pa. Aixina el miraran tots com a una boba i no cauràs en tentacions i d'avui en avant freqüenta més la comunió. Pare, és que jo vull ser monjeta. En quant a la vocació, no patisques, que si és això la voluntat de Déu, ell posarà els mitjos.
És un matí de festa i els joves del poble es congreguen a ballar. Xica, no tens vergonya menjant pel carrer? No es casaràs? Sona igual, jo no vull casar-me. Recuperat del desagradable incident, s'uneix a la festa junt a la seva germaneta. Quin tros tan ficós! Pareix que no estiga molt bé. Che, pues a mi m'han dit que batiste pa darrere jo. Me cachis l'asombro! Josefa, quan ton tio no està, vine tu i m'ajudaràs a baixar un sac de blat. Bé, anem. Com pot ser si després ahir en vam a baixar uno? Però és que ara me'n fa falta un altre. Deixa'm, jo sóc verge. Josefa, Josefa! Josefa! Josefa, Què vol, tio? el tio t'he preparat una cistella
per a que vagis a les monges i els ho portes. Què n'hi ha si dis, tio? Una llimosna i algo de menjar. Com el tio sap que estan passant-ho prou mal... Vaig en seguida i els ho porte. Ave María Purísima. Sin pecado concebida. Mare, soc Josefa. Quan que m'alegre. Com esteu tots per casa? Molt bé. Mare, li porto una cistella en un arreglet que mon tio m'ha dit que el portara. Ai, això, home, per què es molesta? Me sap mal. Mare... Què vols, filla? Vostès em volen a mi per monjeta? Clar que te volem, dona, però eres massa jovenet encara. Si Déu vol, ja seràs. Però ja sabeu que jo sóc pobreta. Per això no te preocupes, que si Déu vol, quan te facis fadrina, entonces ja seràs. Tu tranquil·la. Corpus Domini nostri, Iesu Christi, custodiam animam tuam in vitam aeternam. Amen. Josefa va voler passar molt de temps antes de que es complira la seva voluntat. I van ser molts els obstàculs en què va tropeçar i un d'ells és que en el poble la teníem com a que estava tonta. Però la seva constància i entrega feren que poguera ser acceptada com a religiosa.
Però vostè ho ha pensat bé. Ixa xiqueta està atolondrà i, a més, és molt fartona. Hasta pel carrer va menjant. Germà, no podem dir-li que no. Son tio va ser un dels fundadors del convent i ha fet molt de bé per la casa. A més, si vostè diu que menja molt, senyal que també podrà treballar molt. Mire, la posarem a prova i si és de Déu que siga mongeta, ja se veurà, no li pareix? Pues que siga pa bé, mare. Adiós, Lluïsa, me'n vaig. Ja t'ho dia jo, Josefa, que acabaries monja. Ja t'ho dia jo. Ja aniré a veure't. Claro que sí, dona. Adiós, Josefa. Perdó, mare. Perdó de què? Si sempre has sigut tu el meu consol. Adiós, Maria. Què te'n vas? És la voluntat de Déu. Adiós, tio. Cuida de ma mare i de la moja germaneta. Resa per nosaltres. Adiós, Josefa. Logra la bendició enmig de llàgrimes. Josefa partís de casa convençuda i serena. Després, l'àmplia porta de la clausura se tancà de nou, esta vegada per sempre, posant un muro de separació entre la jove i el món. La blanca coloma havia trobat per fi el seu niu. El convent de la Puríssima Concepció d'Agustines Descalces de Benigànim va ser fundat per l'arxobisbe de València, el patriarca don Juan de Ribera, que no va tindre el consol de veure finalitzar la seva nova fundació. El dia 3 de juny de 1611 va ser acabar esta obra. 2 dies després aplegaren les 5 primeres religioses que, baix les regles de Sant Agustín, prengueren possessió del nou convent. Avui, 25 d'octubre de 1643, este claustre consta de 21 religioses i com a superiora a la Madre Leocàdia de los Ángeles. Jo, Sor Leocàdia de los Ángeles, superiora d'este convent, en el consell i beneplàcit de les autoritats eclesiàstiques, degut a les notícies que teníem de la naturalea de Josefa, vàrem acordar provar-la molt ben provar per a veure fins on arribava la seva capacitat d'intel·ligència, de treball, d'oració i, sobretot, d'amor a Déu i d'entrega, ja que la vida en estos claustros és molt dura i ha d'estar molt ben provat. Josefa, saps que t'has d'agranar l'escala? Sí, germana. Saps com s'agrana, no? En casa amb mon tio agranava jo sempre. Però esta no és com les demés. Esta s'agrana de baix pa camunt. Sí, germana, si vostè ho diu. Oh Santísimo Hijo de María Inmaculada, benignísimo Redentor nuestro, así como has preservado a María del pecado original,
en su Inmaculada Concepción, y a nosotros nos has hecho el gran beneficio de liberarnos de él por el medio de tu santo bautismo. Así te rogamos humildemente, nos concedas la gracia de portarnos siempre como buenos cristianos, regenerándonos en ti, Padre nuestro Santísimo. Amén. Alabado sea el Santísimo Sacramento del altar. Sea por siempre bendito y alabado. Josefa, fes-te l'ànimo, que jo no ves que servisques pa monja. La germana Esperança té raó, Josefa. L'altre dia estàvem comentant-ho la mare priora i ella me va dir que segurament la setmana que ve te n'aniràs d'ací. Pues jo no vull anar-me, jo vull ser monja. Ai, raborosa, raborosa. Això no ho volem així ni pensar-ho. Mira si és raborosa, que va ser ella la que va matar el germanet una patà. Pues jo no me'n recordo d'això, era tan xicoteta. Calla, no te'n recordes? Va ser tu? Raborosa, no estaràs molt de temps, no? Ah, sí. A mi no em tenen que treure d'ací. Que poca consideració que han tingut. Lo que està bé, però se n'han passat. Germana, és per aprovar-la. Pense que n'hi ha moltes esperant entrar en el convent i tenen més vocació que ella. Anem, a veure on està, anem. Josefa, per l'amor de Déu, què fas ahí dins? Tot a banyar? Senyor, és per que fora enseguida. Jo no vull anar-me, no vull anar-me. Si tot el que t'han dit era per fer-te enrabiar, era de broma, dona. Jo l'únic que vull és ser monja, més que si em fareu reina de tot el món. Puc passar, mare? Pasa, Josefa. Alabado sea el Santísimo Sacramento del altar. Por siempre que sea bendito y alabado. Sentad, filla. Bueno, ja fa un any que estàs ací. Se t'ha aprovat molt i tu has respost prou bé també. Ara, ja que és la voluntat de Déu i la teua, s'han efectuat les prudents votacions i has sigut elegida per a poder entrar. I segurament que a fins de la setmana que ve podràs ja vestir l'hàbit de Déu novici. l'ho pague, mare. Soc molt feliç. Tu reflexiona molt, però molt, sobre el pas que vas a donar, que és d'una importància i una transcendència molt gran per a tu. Jo l'únic que sé és que vull ser monja. Molt bé, molt bé. Ara, la pròxima setmana, faràs un retiro espiritual de gran intensitat, com solen fer totes les germanes. Et retiraràs a l'ermita que està en l'hort, on és costum retirar-se. I allí meditaràs i t'afiançaràs molt en el pas que vas a donar. Gràcies a Déu.
el 26 d'octubre de 1644 a Josefa se li imposa l'hàbit de novícia.
Al ser incorporat com a novícia, este dia tan senyalat per a la nostra Josefa se va veure interrompit per un espectacular temblor de terra. Dit temblor va fer molt de mal en tota la regió valenciana, concretament en la villa de Benigànim. Pareixia que la iglesia i el convent se n'anaren avall. Totes les persones assistents a l'acte abandonaren els seus puestos deixant-a soles al retor i a Josefa. Esta, en tota la seva senzillesa e innocència, li va dir al retor: No es menege, pare, ni tinga por alguna. Tot això ho fa el dimoni, que no vol la meva entrar a la religió, ni que m'imposen l'hàbit. Josefa, com vostra caritat ja sap, així cada una té una missió. Per tant, vostè de moment estarà en la cuina. Germana, la meva voluntat és la de servir a tots. Així que les feines més desagradables no ho dude i dóna-me-les a mi. Senyor meu, Déu meu, que ditjós amb ells d'habitar a la teua casa santa, d'haver sigut una més de les teues esposes. Gràcies, Déu meu, gràcies. No mereix treballar en la teua casa. Germana, per l'amor de Déu, deixi-ho i jo ho faré, que vostè es pot esperar. Filla, en tant que treballes, encara vols treballar més? Deixa't estar, que ja ho faré jo. En gana o sense gana, tot siga per l'amor de Déu.